Bé, doncs per continuar, gràcies, secretària i subdirectora, per les paraules i pel que heu anat recollint, no, al voltant del que és la tasca d'un equip que es troba amb incidències i dificultats dia a dia. No? Deia el Jesús, avui ens trobem per primer cop a fer una reflexió sobre una eina que fa molts i molts anys que tenim i penso que és un encert, no? És a dir, que no ens havíem plantejat un espai d'aquestes característiques i crec que està bé parar-se i pensar, no? Pensar quin és el camí que hem fet fins ara, què és el que ens queda per davant, una mica la jornada l'hem estructurat pensant en tot això, no? En què hem anat aprenent i quines coses de cara a futur hauríem d'anar incorporant. Jo no m'extendré molt, m'agradaria fer quatre pinzellades de coses que crec que són importants al voltant de l'espai. En primer lloc, és un espai que sempre hem reclamat com a professionals. Hi va haver un punt d'impàs l'any 2012 que vam perdre aquest espai i ho vau viure com una pèrdua molt significativa i per tant vam lluitar per tornar a recuperar-ho. Durant molts anys que hem tingut l'espai han estat diversos els supervisors que han anat passant per l'equip, sempre supervisors que durant un temps han satisfet les pretensions que teníem, en altres moments doncs, aquests camins han anat per una altra banda. I des que l'Anna és amb nosaltres, he de dir que les enquestes de satisfacció que fem cada any anualment i que el CECF ens passa és sempre total la satisfacció que l'Anna ens aporta a l'equip. No? Per tant, hem fet un encert finalment, no? De trobar una persona que ha entès bé la necessitat i que ens dona aquesta resposta. Jo crec que aquesta és una cosa que hem d'aplaudir. No? Hem trobat una cosa essencial, no? Que a vegades costa molts i molts anys de trobar. Després veurem quines coses nosaltres encara podem aportar o podem millorar en això. No? Penso que pensar en supervisar-nos té un reconeixement tàcit implícit d'una cosa que crec que és important i és que som fal·libles, és a dir, que ens equivoquem, que no ho sabem tot. I està bé poder tenir una mirada externa, algú que ens acompanyi i que ens doni una visió que ens allunyi una mica de la nostra pròpia endogàmia, no? De veure sempre les coses de la nostra manera, que segurament té deixos i té biaixos, i està bé que algú ens pugui també donar aquesta visió externa i que ens pugui fer pensar. No? La Judit comentava molt bé quines són les bonances de l'espai. Penso que sí que és interessant doncs, això, no? Poder treballar amb elements de reflexió sobre dinàmiques canviants. Diem sempre les reunions tècniques, les famílies són més complexes. Context Covid ha estat un context dramàtic que a més ha deixat seqüeles molt i molt importants en com estan les famílies avui en dia i com nosaltres les hem de poder atendre, no? En les intervencions que ens toquen en la nostra àrea de competència. I això fa doncs, que tenir una eina d'aquestes característiques sigui important. CECFE va entendre molt bé la necessitat, ens ho ha orientat com un espai formatiu, és cert que una de les qüestions de garantia, no? Una de les eines de garantia que tenim és la formació continuada, jo crec que és una exigència, els professionals que ens dediquem a treballar amb persones no podem abandonar la formació continuada perquè tot canvia, la realitat social molt ràpidament, la legislativa sovint després, no? però també ens va incorporant noves coses que d'alguna forma acoten, no? I incardinen la tasca que fem dia a dia. Aquest reconeixement que no ho sabem tot, que som fal·libles, també significa que podem entrar en un espai en què bueno, podem sentir-nos confortables sabent que som vulnerables i crec que és bo que tinguem sempre aquesta humilitat. Els equips com el nostre, que tenen una tasca molt especialitzada, tenen un parany o un repte important a no caure i és en creure en alguna vegada doncs, que ja està tot dit, ja està tot fet, ja ho sabem tot i crec que és molt important mantenir sempre aquesta humilitat, no? I aquesta disposició a poder treballar amb altres persones. Treballem amb valors i crec que això és important, és a dir, abans el Jesús feia referència a aquest codi ètic que hem anat treballant, el fet de poder tenir un espai ètic intern, perquè no només és tècnic allò que afrontem, no? El repte no només és tècnic sinó que també és ètic i per tant això implica també saber que treballem amb valors, aquells valors que guien, que orienten la nostra feina i amb què ens comprometem i això és important. És important perquè d'alguna forma orienta, no? Allò que hem de fer, no només des del punt de vista jurídic, no? Que està molt clar que és aquell interès superior de l'infant que marca totes les intervencions que hem de fer, sinó també aquell valor que volem nosaltres afegir. No? Parlava la secretària del rigor, el rigor tècnic, el treball en equip. Aquesta justícia de proximitat que entenem com està propers a la judicatura, no? Que són aquella entitat que ens demana que intervinguem i que assessorem, que auxiliem, però també a la ciutadania, intentant que no sigui
pitjor passar per les nostres mans que no passar-hi. No? És a dir, que sempre amb un compromís una mica més enllà, no només de respondre allò que des de la instància judicial se'ns pugui demanar. S'ha entès des del TF com una eina formativa, jo us dic també és una eina metodològica, no? És a dir, sabeu que, i a més sempre ho fem, quan hi ha un cas que supervisem després es posa a la metodologia de l'informe, perquè és una eina metodològica més, i està bé, perquè això vol dir que hem fet una reflexió extra en aquella casuística familiar, perquè era més complexa o perquè hi havia alguna cosa, alguna cosa que ens feia pensar, no? Que potser calia, no? una mica més enllà. I aquesta eina metodològica i aquest parar-se a pensar, no? Que és una cosa que molt sovint a les reunions tècniques diem, no? És que ens hem de parar a pensar perquè la feina del dia a dia et va portant i mai pots parar-te. No? Parar-se a pensar vol dir que també és una aposta per la qualitat. Sovint a vegades parlem, no? Bueno, és que la valoració de la feina no només pot ser quantitativa, no? No només podem anar a indicadors, sinó que també hem de vetllar per la qualitat. Jo penso que aquesta és una eina claríssima que vetlla per la qualitat, com moltes altres. Tenim altres eines en aquest sentit. Totes les reunions i el treball que podem fer aquí també ho és, tenir un comitè d'ètica intern també ho és, hi ha moltes eines, no? Que d'alguna forma venen a donar garanties de qualitat, perquè creiem que és important també garantir aquesta altra pota, no? És a dir, no podem entendre una cosa sense l'altra. Per tant, crec que treballar amb qualitat és una garantia addicional, no? a la tasca que podem oferir tant a la judicatura com a la ciutadania. Per acabar, per no extendre'm més, dos reptes de futur que jo crec que ens hem de plantejar. Sí que parlava la subdirectora que una de les bonances de la subdirecció de la supervisió és crear cohesió d'equip. Jo penso que aquest és un repte que encara tenim pendent. És a dir, sabrem que realment ho hem aconseguit quan qualsevol de vosaltres pugui sempre supervisar un cas sentint-se còmode. Fins que no aconseguim això, no haurem aconseguit aquest repte. Llavors, trobar-se còmode, poder mostrar aquesta vulnerabilitat confiant en el company que també ens donarà alguna eina addicional a més de la supervisió, crec que és el repte que encara està pendent. Per tant, aquesta crec que és una qüestió de futur. L'altra, n'hem parlat a vegades, i també sovint passa pel dia a dia que se'ns menja, és poder tenir sempre l'espai organitzat de forma prèvia el millor possible. És a dir, que puguem saber qui supervisa quan, quin cas, si podem tenir mínimament algunes referències del cas perquè els companys puguin saber. Això crec que també és una altra qüestió. No arribar a l'espai de supervisió i dir, ostres, i avui qui supervisa. No? Aquesta és una cosa que a vegades ens ha passat doncs, pel dia a dia aquest tan atrotinat. No? Però crec que són les dues coses per les quals hem de vetllar perquè l'espai acabi sent encara de major qualitat. Jo ho deixaria aquí, crec que sortiran moltes reflexions posteriorment i que potser valdrà la pena el debat. Pues gràcies i comencem la cosa més tècnica.